Darrerament em replantejo molt si realment no havia d'haver nascut o hauria d'estar morta. Així és com comença un text que vaig escriure fa uns dies. El cúmul de centenars de milers de batalles lluitades en aquesta guerra ja comencen a esgotar-me. Masses derrotes i són mínimes les meves victòries. Cada cop perdo les batalles molt més ràpid i molts cops ja sense lluitar. Em rendeixo abans de començar. Tinc el meu cos, la meva ment i l'ànima cansada i fastigada pels cops. Vull que s'acabi aquesta guerra que ja porta massa temps durant. Jo ja trec la bandera blanca de la pau, però l'enemic no creu en la pau, només en vençuts i guanyadors. Així que quan tregui la bandera, ell farà l'últim tir, el mortal, i per fi descansaré. Potser no és una victòria, però és el fi d'una guerra que porta lliurant-se, destrossant i trepitjant-me des de fa massa temps. Si voleu, traiem la paraula guerra, que és molt lletja, i parlem metafòricament de paraules maques com la famosa carrera de fons. Porto massa temps amb aquesta carrera de fons, on a les parades ja no queda ni aigua, ni galetes, ni res per agafar energia i continuar, i cada cop estic més cansada i esgotada. Les cames ja no em responen i estic caient a poc en el terra, m'aixeco, vaig caient, em vaig arrossegant, però les meves cames no aguanten. No tinc ni la forma física ni la força mental per arribar al final d'aquesta carrera a fons, que molts cops diuen que el camí és més important, però no em dóna temps ni de veure el camí. El meu cos està esgotat. Així que potser serà millor estirar-me al terra, seure, fer aquell últim sospir i descansar. Potser així us sembla més bonic. A contraposició de tot això, hi ha una part de mi que busca dins meu. És a dir, es posa un tratge explorador i decideix entrar a l'aventura d'explorar el meu interior. Mai saps que pots trobar-te en el meu interior, la veritat. Saps que el camí no serà fàcil, que potser et trobis coses que no t'agradin, però l'important és arribar al cofre del secret tresor, on es troba la part més brillant de tu que fa molt que trobaves, on hi ha part de la teva autoestima, de la teva essència, però aquell tresor ja fa molt temps que està molt amagat i molt tancat. El tresor no serà l'únic premi, sinó part del camí recorregut, però aquest camí no serà fàcil i per guanyar aquesta gran victòria caldrà passar per racons foscos. Persones fosques que segurament no t'agradaran, batallar contra fantasmes, enemics i trobar-te a camins rocosos que hauràs d'enfrontar-te contra tu mateix, que ets el pitjor dels enemics, fins a arribar a aquella part de tu que brilla. Lluitar contra les mostres farà que quan arribis al cofre arribis potser frustrat pel fet de no poder obrir-lo. És a dir, porta tant de temps brindat, tant de temps tancat, amb tants enigmes dins, que quan aconsegueixes fer una mica de camí, deslliurar els monstres i anar trepitjant, arribant fins a un punt, diguem, maco, fora de la teva foscor, veuràs que aquest cofre no és tan fàcil d'obrir i que és massa frustrant. Hi haurà molt de dolor quan l'obris. Serà com una mena d'enigma o d'escape room que hauràs de resoldre un cop més. I potser quan obris el cofre veuràs que està buit. Que allà en aquest cofre no està ni la teva autoestima, ni les teves ganes de viure, ni els teus ànims, ni res. Que està perdut en els racons que pel camí no t'has fixat. Amagats entre els monstres que t'has esquivat i no has batallat, i en altres racons que potser encara ni has explorat. Ojalà, tant de bo, fos tan fàcil esquivar els monstres, fer 4 teràpies, 4 medicacions i sortir amb una alegria, amb una vida, com es diu, normalitzada. Però a vegades no és així. Per molta teràpia que facis, per molt autoconvenciment, per moltes paraules maques que et diguis i aprenguis a parlar-te bé a tu mateixa,
Les coses no són tan fàcils, perquè el cervell, el cap, a vegades va per un altre cantó. I el que tu creus que pots dominar, com l'autoestima i dir jo puc, jo sóc valenta, o no cauré en aquest impuls, el cap sempre guanya. És el més intel·ligent de tots, el més fort, el més valent, i sempre ens guanya. Guanyar el cervell és una guerra difícil, perquè és guanyar-te tu mateix per poder gaudir de la teva vida. Sí, sona molt rebuscat, però fins que no es viu realment no s'entén. És a dir, des de fora les teories són molt maques, però les pràctiques són molt dures. Dius, bueno, pues, si estàs trista, surt a passejar una mica cada dia, fas això, et sortirà el sol i t'aniràs animant. Bueno, hi ha gent que li funcionarà, però altres sortirà a passejar tots els dies, li donarà el sol, però aquell passeig el farà amb obligació, sense ganes, passaran els mesos i seguirà igual, o potser pitjor. A vegades el que veiem molt bàsic o els consells que donem no arriben a aplicar-se correctament perquè hi ha un òrgan, en aquest cas el nostre cervell, que ens domina massa. M'encantaria a vegades guanyar-lo. Jo sé que no tinc la culpa de moltes coses. I m'ho dic en veu alta. No tens la culpa de res, no tens la culpa de res, no tens la culpa de res. Però el meu cervell retontona aquí dins dient deixa de fer l'imbècil de dir-te que no tens la culpa quan ets la major culpable de totes. I comença't a frustrar-te una mica, nena, que masses coses malament fas. No, aquesta veu interior costa bastant a vegades de callar. Així que, un cop més, demano que no jutgem a la gent que ens envolta, no creiem que donant 4 consells fàcils els hi falta voluntat, perquè a vegades no és falta de voluntat. Posen tota la voluntat que tenen i ho fan tan bé com poden, quan poden, amb les energies que poden, per buscar aquest tresor, per buscar la seva part brillant anterior, per tornar a ser una mica la persona que eren, encara que saben que quan tornin a brillar seran diferents, perquè hauran passat unes batalles i unes guerres que els hauran deixat cicatrius, conseqüències i noves lliçons. Sisplau, ho he dit, però ho torno a repetir, no jutgem a les persones sense saber el que senten o el que viuen. Les teories són molt maques. Llegir una definició és impecable, me la puc memoritzar. Però viure-ho és una altra cosa. I parlar de sentiments i que s'entenguin és diferent. Com descrius una sensació? Com descrius un pensament? Si potser tu la sensació, quan l'expliquis, aquella persona la viu d'altres maneres. És molt difícil comunicar aquestes coses i és un dels grans... no sé com dir-ho, un dels grans murs que ens trobem a l'hora de que l'entorn ens entengui, no? Puc entendre que, vale, sí, no és tan fàcil com això, no, però fins que no ho vius no s'acaba d'entendre. I res. El tema d'avui és sobre això. Sobre que no sé si havia d'haver nascut o si sobro. Una part de mi diu que no i l'altra part, la d'aquí dalt, diu que sí, que fa massa temps que hauria d'haver estat morta.